És. Estem molt agraïts que vingueu a aquesta sessió, que és aquest recital, aquest diàleg entre dos mons, entre dos llenguatges, que és la poesia i la música, d'un text emblemàtic i a partir d'una partitura i altres fragments musicals que tracten aquest tema. La terra, the waste land, la terra erma, ja vos explicarà ell, en tot cas. Hi ha hagut diverses traduccions i exactament què vol dir. Nosaltres, de vegades hem parlat a la secció de teatre d'aquest terme del naturalisme, perquè és molt important a començaments de segle, que parla d'aquest espai que és limítrofe del darrere de les ciutats, on hi ha les fàbriques, on hi ha les deixalles, on hi ha les escombraries, són això, els residus, però també hi ha altres coses. Hi ha altres paisatges també en aquest The Waste Land de Thomas Stern Eliot. Stravinsky i dialoga. Jo us presento, després en parlarem, podem parlar, podem fer preguntes i comentaris al voltant d'aquesta lectura que us proposem, que no és una lectura fàcil, però deixeu-vos portar per les paraules i per la música, més enllà exactament de cada imatge, de cada proposta lògica, deixeu-vos portar per l'harmonia de personatges que van apareixent i us en parla ara el Jordi Fàbregas, que ha estat qui ha traduït i ha dirigit i és el que fa aquesta versió que... de veu afinada, com veureu, podreu comprovar que són la Úrsula Garrido i la Laura Ibars. Per tant, a veure què ens diu en Jordi. Moltes gràcies. Tot per tu. Bon vespre. En primer lloc, agrair a l'Ateneu Barcelonès, un lloc que té com a objectiu impulsar un diàleg obert, transversal i constructiu amb la societat civil, a la seva secció de teatre i en especial al ponent d'aquesta secció, en Jaume Comas, que hagin programat aquesta sessió dedicada a dues obres capdals. El poema The Waste Land, la terra erma, de Thomas Stern Eliot, del que se'n farà una lectura dramatitzada, i el ballet, la consagració de la primavera, la Sacrée de Printemps, d'Igor Stravinsky, que anirà acompanyant el primer amb alguns passatges triats. A part dels temes de la consagració, hi escoltareu també fragments d'altres obres musicals que podreu identificar fàcilment. No se sent bé. Val. A continuació, dono algunes indicacions per ajudar a contextualitzar el poema i el ballet. Degut a la pandèmia, està prohibit editar o circular en paper, així que abans de començar, llegiré en veu alta el que posa el programa demà. Totes dues obres es publiquen durant el primer quart del segle XX. El poema ho fa el 1922. Per cert, l'any que ve farà 100 anys. I el ballet, una dècada abans, el 1913. Tant Eliot com Stravinsky havien començat a treballar-hi anys abans de publicar, però el fet que Eliot ho fa després, té el poema pensat des de molts anys enrere, està al corrent de les funcions que fa la companyia de Diaghilev a Londres el 13 i el 14, i el 21, perdó, i fa una ressenya entusiasta de la música de la consagració en un magazín de l'època, fa versemblant que pogués haver-hi una influència considerable de la consagració en la forma en què Eliot va concebre el seu poema. Després, en el col·loqui, tindrem ocasió de parlar-ne. Suscita una idea que plana damunt la totalitat del poema i del ballet. El lligam entre la primavera i la mort. Si Stravinsky vincula fertilitat i sacrifici, Eliot indaga el mateix a través de les relacions de gènere. Totes dues obres, darrere fons, cerquen articular individu i col·lectivitat, l'un amb el tot.
El poema, títol inclòs, adopta la seva forma definitiva després de la dràstica revisió que, d'acord amb Eliot, fa es repaum, suprimint-ne moltíssims passatges, i consta de 5 parts. L'enterrament dels morts, una partida d'escacs, el sermó de foc, mort per aigua i el despertar del tro. Cadascuna d'aquestes parts està dividida en diverses seccions per les que transiten, autor inclòs, un munt de veus ingent, veus pròpies del passat i veus coetànies a l'autor, sempre d'improvís i sense avisar. La versió per orquestra de la consagració és la que més es programa en sales de concerts, seguida per la reducció per dos pianos que en va fer el mateix Stravinsky. Sembla ser que mentre aquest componia la peça i en feia l'esborrany al piano, de seguida la va orquestrar i aquella versió a un piano es va acabar perdent. Avui escoltareu fragments de la reducció per piano que va fer el pianista estatunidenc William Fried i que el va enllestir l'any 2011 i que va constituir la seva tesi doctoral. De la seva reducció per piano i per ordre d'aparició a la lectura del poema, hem escollit fragments del preludi, acció ritual dels ancestres, auguris de la primavera, danses de les adolescents, rondes primaverals, cercles misteriosos de les adolescents, la totalitat d'evocació dels ancestres i, tancant la lectura, dansa de la terra. Aquest ordre, que escoltareu, no coincideix exactament amb l'ordre d'aquests temes a la consagració. Per remarcar els versos, on hi ha leitmotiv, alguns d'aquests fragments es repeteixen diverses vegades acompanyant aquests versos. Hem seleccionat intencionadament aquells passatges de la Sacré que ens aboquen al passat, acció ritual dels ancestres, evocació dels ancestres, o celebren el present, rondes primaverals, per reforçar la següent idea que obsessionava tant a Eliot com a Stravinsky. La barreja de primordialitat i modernitat, aquest ser ancestral, que no és de cap manera un retorn a les formes antigues, medievals o renaixentistes, sinó la recerca d'una forma compositiva que retrobi i reconegui el fil del passat en el fil que conforma el present, a través d'una forma musical o bé en l'escriptura. A Catalunya, les tonades i melodies de la Sacré són més conegudes que els versos del poema. Com podríem familiaritzar-nos-hi? Una primera dificultat potser és que no tenim encara un únic títol per identificar el poema. La terra erma, la terra xorca, la terra gastada. La segona, més important, és que les diverses traduccions que han anat apareixent per motius diversos no han calat. Al col·loqui posterior podem parlar de les dificultats que presenta traduir una obra com aquesta. Afegit a això, i tot i que quan el poema es va publicar el 1921 va tenir ràpidament una àmplia difusió tant a Anglaterra i als Estats Units com a França, traduït al francès, hi ha encara el fet que a casa nostra té fama de ser un poema difícil, críptic, opac. I finalment, les traduccions completes van arribar una mica tard. El 1951-52 ho fa Rosa Leveroni, que està inèdita, Agustí Bartra i Miquel Ferreter. I el 1977, Ferreter refà la seva i torna a publicar la traducció. La Neus Nadal, per fi, el 2018, publica una traducció seva. I no s'han pogut llegir àmpliament com a un poema emblemàtic de les avantguardes, perquè van passar molts anys. Ni molts més anys després, tampoc com un text que ha esdevingut clàssic entre els països de parla anglòfona. I acabant, la peça de ferro que veureu en el vídeo, que projectarem durant la lectura i que data del 2018 i que du per títol El front destrossat de la nit, és de Jordi París. El títol està pres d'un dels versos del poema Untergang, Fallida, de Georg Trauk. Com escriu Eliot en el vers 183 del seu poema, «Dolç Tàmesi, avança suau fins que acabi el meu cant. Dolç Tàmesi, avança suau perquè no parlo ni alt ni molt». Espero que ho diu de la ballada i moltes gràcies. Molt bé. Doncs posem llums i comença.
L'enterrament dels morts. Abril és el més cruel dels mesos. Llevant lilàs en terres mortes, barrejant memòria i desig, espavilant arrels ensopides amb la pluja de primavera. L'hivern ens va mantenir calents, cobrint la terra amb neu d'oblit, nodrint un fil de vida amb tubèrculs secs. L'estiu ens va sorprendre venint damunt l'Starnbergesee amb un ram de pluja. Ens aturàrem a la columnata i seguírem sota el sol fins al Hofgarten i vam prendre cafè i vam parlar com una hora. Vingar keine russim, stam aus Litauen, echt deutsch. I quan érem petits, estant a cal arxiduc, que el meu cosí, se'n va endur en trineu i vaig espantar-me. Ell deia, Marí! Marí, agafa't fort! I avall anàvem. A les muntanyes, allà et sents lliure. Llegeixo gairebé tota la nit i a l'hivern vaig al sud. Quines són les rels que s'enclaven? Quines branques surten d'aquesta empedreïda d'esferra? Fill de l'home, tu no ho pots dir ni endevinar, perquè tu bregues només amb un piló d'imatges trencades on bat el sol i l'arbre mort no dona recer, ni consola el grill, ni la pedra seca so d'aigua. Només hi ha ombra sota aquest roc vermell. Vine sota l'ombra d'aquest roc vermell i et mostraré una cosa que no és ni la teva ombra que al matí et ve al darrere, ni la teva ombra que al vespre creix al teu encontre. Et mostraré la por en un grapat de pols. Frisch weht der Wind der Heimat zu, mein irisch Kind, wo weilest du? Em vas donar jacints, primer, fa un any. Em deien la noia dels jacints. I quan tornàvem, tard, del jardí dels jacints, omplerts els teus braços i els cabells humits, jo no podia parlar i se'm van balar els ulls, no estava ni viu ni mort i no sabia res. Mirant en el cor de la llum, el silenci. Et un ler d'esmer. Madame Sosostris, clarivident famosa, traginava un fort refredat i amb tot, cap de més sàvia se'n coneix en lloc d'Europa amb un malèfic joc de cartes. Aquí, deia ella, teniu la vostra carta, el mariner fenici ofegat. El que eren els seus ulls són perles ara. Ep! Aquesta és vella dona, la dama de les roques, la senyora de les circumstàncies. Aquí hi ha l'home dels tres bastos, i aquí teniu la roda, i aquí el mercader borni. I aquesta carta, que està en blanc, és alguna cosa que du a l'esquena i que m'és prohibit de veure. No trobo el penjat. Temeu la mort per aigua. Veig munts de gent caminant en cercle. Gràcies. Si veieu l'estimada senyora Aquitona, digueu-li que li porto l'horòscop jo mateixa. Una ha d'anar amb tant de compte aquests dies. Ciutat, sota la boira ocre d'una albada d'hivern, una multitud fluïa pel pont de Londres. Eren tants, mai hauria pensat que la mort n'hagués desfet tants. Sospirs,
curts i espaiats, s'exhalaven i cada home fitava els ulls davant dels seus peus. Afluïen Turo amunt i King William Street avall, fins on St. Mary Woolnoth vetllava aleshores, amb un so mort, el toc darrere de nou. Allà hi vaig veure un conegut i vaig aturar-lo, cridant, Stetson! Tu que vas ser amb mi als vaixells, a Miles, aquell cadàver que vas plantar l'any passat al teu jardí ha començat ja a brostar? Farà florir d'enguany? O li ha destorbat el jaç la gelor inesperada? Ai, havia lluny el gos d'allà, que és amic dels homes. O el descolgarà un altre cop amb les seves ungles? Tu, hypocrite lecteur, mon semblable, mon frère. Partida d'escacs. La cadira on ella seia, talment un tron brunyit, lluïa sobre el marbre, on el mirall, alçat pel suport agençat de raïms fruitats, des d'on guaitava un cupido daurat, un altre ocultava els ulls darrere l'ala, doblava les flames dels canelobres de 7 braços, reflectint la llum damunt la taula alhora que la resplendor de les seves joies li sortia a l'encontre, vessada en rica profusió des d'estoigs de setí. De flascons de marfil i de vidre colorit, destapats, blasotjaven rars perfums sintètics, ungüents, en pólvores o líquids, torbats, confosos i ofegats als sentits en olors, regirat per l'aire que refrescava des de la finestra, tot allò ascendia, engruixint les allargades flames de les espelmes, llançant el fum dins l'enteixinat, avivant els motius de l'encofrat del sostre. Enormes fustes de mar, de pàtina d'aram, cremaven verd i taronja, emmarcades per la pedra colorida, en la llum trista de la qual un dofí cisellat nedava. Amunt la vella lleixa de la llar de foc hi havia disposat talment una finestra que vedés damunt l'escena silvestre la transformació de Filomela pel rei bàrbar tan rudament forçada. Encara allà el rossinyol tot el desert omplia amb la seva veu inviolable i ell encara plorava i el món encara empaita. Jack, Jack, orelles brutes. I altres estalocs, pensits pel temps, es comptaven en els murs. Formes vigilants s'abocaven, inclinades, fent callar la cambra enclosa. Passes callades a l'escala. A la claror del foc, sota el raspall, escampà la seva cabellera en punts ardents. Lluïen mots, fins que va restar salvatgement quieta. Aquesta nit tinc els nervis desfets. Desfets. Queda't amb mi. Parla'm. Perquè mai parles. Parla! En què estàs pensant? Què penses? Què? Mai sé què estàs pensant. Pensa! Penso que som al carreró de les rates, on els homes morts van perdre els ossos. Què és aquest soroll? El vent sota la porta. Què és aquest soroll ara? Què fa el vent? Res. No res. Saps res? Veus res? Recordes res? Recordo. El que eren els seus ulls són perles ara.
ets viu o no? Que no hi tens res al cap! Però... Oh! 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 Aquest rac shakespearià! That Shakespearean rack, most intelligent, very elegant. That's all classical drag, has the proper stuff, the lonely like Macduff. Desdemona was the color bet, Romeo loved his Juliet. Oh, tan elegant. Oh, tan intel·ligent. Què faré ara? Què faré? Sortiré tal i com estic. I aniré pel carrer amb els cabells deixats anar així. Què farem demà? Què farem sempre? Aigua calenta a les 10. I si plou, un cotxe amb capot a les 4. I jugarem una partida d'escacs. Ulls insomnes i esperant que piquin a la porta. Aquesta nit tinc els nervis desfets. Penso que som el carreró de les rates. Queda't amb mi. On els homes morts van perdre els ossos. Parla. El vent sota la porta. Què penses? Què? Res. Mai sé què estàs pensant. Pensa! Recordo. Què és aquest soroll? El que eren els seus ulls són perles ara. Què fa el vent? Saps res? Aigua calenta a les 10. Recorda res. I si plou, un cotxe amb capot a les 4. Que no hi sent res al cap. I jugarem una partida d'escacs. Què faré? Sortiré tal com estic. I aniré pel carrer amb els cabells deixats anar així. Què farem demà? Què farem sempre? Quan van desmobilitzar el marit de la Lil, vaig dir... No em vaig mossegar la llengua, Li vaig dir jo mateixa. De pressa, sisplau, ja és hora. Ara que l'Albert torna, arregla't una mica. Voldràs saber què n'has fet dels diners que et va donar perquè t'arreglessis les dents. Ho va fer, jo hi era. Arrenca-te-les totes, Lil, i posa't un postís bonic, va dir ell. T'ho juro, no puc suportar mirar-te. Ni jo tampoc, vaig dir. Pensa en el pobre Albert. Ha estat a l'exèrcit 4 anys, es vol desfogar, i si tu no n'hi dones, altres voldran, vaig dir. Ah, n'hi ha, digué ella. T'ho diràs, vaig dir. Doncs ja sabré a qui agrair-ho, digué ella, clavant-me una mirada. De pressa, sisplau, ja és hora. Si no t'agrada, tu em passes, vaig dir. Altres poden arribar i triar si tu no pots fer-ho. Però si l'Albert guilla, no serà per no haver-t'ho dit. Vergonya t'hauria de fer, vaig dir, semblar tan vella. I només en té 31. No hi puc fer res, digué ella, posant cara llarga. És per culpa de les pastilles que vaig prendre per avortar, digué ella. Ja n'ha tingut 5 i quasi se'ns mor el pare d'en George. El practicant va dir que tot aniria bé, però no he tornat mai a ser la mateixa. Estàs ben sonada, vaig dir. Bé, si l'Albert no para de rondar-te, què vols, vaig dir? Per què et vas casar si tu no volies fills? De pressa, sisplau, ja és hora. Bé, aquell diumenge l'Albert estava a casa. Tenien un àpat calent i van convidar-me a sopar per fruir d'allò calent. De pressa, sisplau, ja és hora. De pressa, sisplau, ja és hora. Bon nit, Bill. Bon nit, Lou. Bon nit, May. Bon nit, Baba. Bon nit. Bona nit, senyores. Bona nit, dolces senyores. Good night. Good night. Good night, ladies. Ladies, good night. It's time to say goodbye. Ladies, ladies, good night. It's time to say goodbye. Now all night long, you've been drinking your tequila, but now you've sucked your lemon peel dry, so why not get high, high, high? El sermó de foc.
El dosser del riu està batut. Els últims dits de fulla s'arrapen i s'enfonsen a la riba humida. El vent traspassa silent la terra ocre. Les nimfes han marxat. Dolç Tàmesi, avança suau fins que acabi el meu cant. El riu no tragina ampolles buides, papers de sandvitx, mocadors de seda, capses de cartró, puntes de cigarret o altres testimonis de les nits d'estiu. Les nimfes han marxat. I els seus amics, els hereus rondaires dels gerents de la City, han marxat. No han deixat adreça. Vora les aigües del Léman vaig seure i plorar. Dolç Tàmesi, avança suau fins que acabi el meu cant. Dolç Tàmesi, avança suau, perquè ni parlo molt ni alt, però rere meu, com un cop d'aire fred, sento el cruixir dels ossos i una rialla va escampant-se d'orella a orella. Una rata s'esquitllava suau entre la vegetació, fregant el seu ventre llefiscós damunt la riba, mentre jo pescava el canal ensopit, un vespre d'hivern, tocant els darreres de la planta de gas, capficat sobre el naufragi del meu germà, el rei, i sobre la mort del meu pare, rei abans que ell. Blancs cossos nus a la terra rasa, humida, i ossos llançats en unes golfes esquifides i seques, cruixint només pels peus de la rata, any rere any. Però rere meu, de tant en tant sento el soroll de botzines i motors que a la primavera portaran Sweeney cap a la senyora Porter. Oh! Una lluna radiant brilla en la senyora Porter i en la seva filla i es renten els peus en aigua de soda. Oh, se voix d'enfant chantant dans la coupole. Tuit! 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 Jack! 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 Tan rudament forçada. Tereu. I real ciutat. Sota la boira ocre d'un migdia d'hivern, el mercader d'Esmirna, senyor Eugènides, sense afaitar i butxaca plena de panses, costa assegurança i transport Londres, documents a la vista, em va proposar en un francès col·loquial que dinéssim al Cannon Street Hotel i passar el cap de setmana al Metropol. A l'hora violeta, quan els ulls i l'esquena s'aixequen de la taula d'escriure, quan el motor humà espera, com un taxi bategant, esperant... Jo, Tiresias, sec no obstant, bategant entre dues vides, un vell amb pits arrugats de dona, veig a l'hora violeta, l'hora vespral que havia, cap a casa, i porta el mariner del mar a port. La mecanògrafa a casa pel te, recull el seu esmorzar, encén els fogons i obre llaunes de menjar. A fora la finestra, escampades perillosament les seves combinacions tocades pels últims raigs del sol, damunt el divan, a la nit al seu llit, estan apilades mitges, sabatilles, camisoles i cossets. Jo, Tiresias, un vell amb mamelles arrugades, pressentida l'escena i anunciada la resta. Jo també estava al cas, esperant la vida nostra. Ell, un jovenet carbonclós, arriba, passant de firma modesta, perdulari, un dels últims, però assegut en la certesa com cop alta en un debrat fort milionari.
El moment és adequat i com ella espera. L'àpat enllestit, ella avorrida i cansada. Empreses per engrescar-la amb carícies no desitjades, mal que no reprovades. Decidit i encès, l'assalta tot d'una. Mans que exploren no troben cap atura. La vanitat d'ell no demana garantia i fa una benvinguda d'allò que és apatia. I jo, Tiresias, ho he avantpatit sencer, posat a escena al mateix divan i llit. Jo, que he segut per Tebes a peu de mur i que entremig dels pitjors dels morts vagui. Atorga un bes final, paternalista, i palpa el camí, temptejant l'escala. Ella es gira i mira un moment al mirall, apenes el cas que el seu amant ha eixit. Mig pensament és permès pel seu cervell. Bé, ara ja està fet. I sort que hem enllestit. Quan dona adorable s'aboca a follies i volta de nou per la cambra, sola, s'allisa amb automàtica els seus cabells i posa aviat un àudio a la gramola. Aquesta música s'esquitllà al meu costat, sobre les aigües. I estrant enllà, pujant per Queen Victoria Street. Oh, ciutat, ciutat. A vegades sento, a prop d'un bar de Lower Thames Street, la plaent queixa d'una mandolina i el soroll i el garlà que ve de dins, on peixaters ronsegen a migdia, on els murs de Magnus Màrtir serven l'esplendor d'inefable jònica blancor i or. El riu sua, oli i quitrà. Les gavarres deriven amb la marea canviant. Veles roges, badades a sotavent, es gronxen en el pal. Les gavarres empenyen rolls a la deriva. Greenwich avall deixen enrere the Isle of Dogs. Uei, la, la. Uei, la, la. Uei, la, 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 la. Elizabeth i Lester, batre de rems. La popa la formava petxina daurada, roig i or. El balanceig puixant batia amb dues vores. Vent del sud-oest arrossegava corrent avall. El repic de torres blanques de campanes. Veilala, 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 la, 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 la. Tramvies i arbres empolsegats. Highbury em van tomar. Richmond i Kew em van desfer. Per Richmond vaig alçar els genolls, panxa en l'aire al fons d'una fuada canoa. Tinc els peus a Moorgate i el cor davall dels peus. Després del fet, ell va plorar. Em va prometre tornar a començar. No vaig dir res. En què m'hauria de ressentir? A Moorgate Sands no puc relacionar res amb res. Les ungles trencades d'unes mans brutes. La meva gent, gent humil, que no espera res. La, la. Aleshores vaig venir a Cartago, cremant, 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 cremant. Oh, senyor, tu me n'arrenques. Oh, senyor, tu que arrenques. Cremant. Aigua. Flemes al Fenici, mort fa una quinzena. Oblidar el crit de les gavines,
i el profund balanceig del mar, i els guanys i les pèrdues. Un corrent sota la mar collia els seus ossos en lleu xiu-xiueig, tal i com queia i s'aixecava, va reviure els estadis de la seva edat i joventut, entrant al remolí. Gentil, o jueu, o tu que menes el timó i mires a sobrevent, pensa en Flebes, que fou una vegada alt i guapo com tu. El que va dir el tro. Després de la llum de torxes roja sobre cares suades, després del silenci glaçat en els jardins, després de l'agonia als pedreguers, el crit i el plor, presó i palau i reverberació de tro primaveral sobre muntanyes llunyanes, ell, que era viu, és ara mort. Nosaltres, que estàvem vius, ara ens veiem morir amb un xic de paciència. Aquí no hi ha aigua, només rocs. Rocs, i no aigua. I el camí sorrenc, el camí serpejant amunt entre muntanyes, que són muntanyes de rocs sense aigua. Si hi hagués aigua, hauríem de parar i veure. Entre els rocs ningú no es pot aturar ni abstreure. Eixuta és la suor i els peus s'enfonsen a la sorra. Només que hi hagués aigua entre els rocs. Muntanya morta, boca de dents corcades que no pot escopir! Aquí no et pots aturar, ni geure, ni seure. No hi ha ni silenci a les muntanyes, sinó un eixut tro estèril sense pluja. No hi ha ni solitud a les muntanyes, sinó cares roges, sorrudes, mofant-se i rondinant a les portes de cases de fang escardat. Si hi hagués aigua, i no rocs, si hi haguessin rocs, i també aigua, i aigua, un adéu, un toll entre els rocs, si hi hagués només el so de l'aigua, no la cigala i l'herba seca cantant, sinó so d'aigua contra un roc, allà on el tord ermità canta les pinedes, trip-trop, trip-trop, trop-trop, trop-trop. Però no hi ha aigua. Qui és aquest tercer que camina sempre al teu costat? Quan compto, som només tu i jo plegats, però quan miro endavant pel camí blanc, sempre n'hi ha un altre caminant al teu costat, lliscant, embolicat en una capa ocre, encaputxat. No sé si és un home o una dona, però qui és aquest a l'altre costat de tu? Què és aquest so amunt, en l'aire? Murmuri de la ment maternal. Qui són aquestes hordes encaputxades fent eixam damunt planures interminables, ensopegant en el ferm escardat, anellat només per l'horitzó ras? Què és la ciutat vers les muntanyes? Esquerdes, remodelacions i espatecs en l'aire violeta, torres que cauen, Jerusalem, Atenes, Alexandria, Viena, Londres, irreals. Una dona tiba llarga la seva negra cabellera i aconseguí xiu-xiuejar música amb aquelles cordes i repenats amb cares de bebè en la llum violeta xiulaven i batien les ales
i gatejaven cap per avall per un mur ennegrit, i capgirats en l'aire eren torres, repicant campanes de reminiscència que vetllaven les hores, i veus cantant des del fons de cisternes buides i pous exaurits. En aquest clot degradat entre muntanyes, en l'esvaït clar de lluna, l'herba canta. Damunt les sepultures tombades, al voltant de la capella. La capella està buida, només si està el vent. No té finestres i la porta balla. Ossos secs no fan mal a ningú. Només un gall s'estava dret al carener del teulat. Cocoricó! Cocoricó! La claror d'un llamp. Després, una ràfaga humida duent la pluja. Ganga estava enfonsada i les fulles pansides esperaven la pluja mentre els núvols negres es congriaven molt lluny sobre Himavan. La jungla s'emboscà, corbada en silenci. Llavors va parlar el tro. Da! Què hem donat? Amic meu, sang sacsejant-me el cor, la terrible audàcia d'haver-se rendit a un moment que ni un era de prudència no pot mai retractar. És per això, i només per això, que hem existit. I no en quedarà constància a les nostres necrològiques, o en memòries que drapa benèfica l'aranya, ni sota segells que el magre procurador romp a les nostres cambres buides. Da! Da, Jadvam. Empatitza. He sentit la clau girar el pany de la porta una vegada i només una. Pensem en la clau, cadascú a la seva presó. Pensant en la clau, cadascú confirma una presó. Només en fer-se de nit, rumors eteris revifen per un instant un coriolà abatut. Da! Damjata. Mesura't. La barca responia alegrement a la mà experta per la vela i el rem. La mar era calma. El teu cor respondria alegrement, sent convidat, bategant, obedient, a unes mans diligents.
vaig seure a la vora, a pescar, amb l'àrida plana al meu darrere. Endreçaré almenys les meves terres? London Bridge is falling down, falling down, falling down. El pont de Londres està caient, caient, caient. Poisas cos en el fuoco que allí afina. Cuando fiam, uti que li don. Oh, uraneta, uraneta. Le prince d'Aquitaine a la tour aboli. He apuntalat aquests fragments contra la meva runa. Està bé, us ajudaré. Jerónimo torna a estar boig. Data, dajadvam, damjata, shanti, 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 shanti. Queda a la
immortalitzant la veu, jo... la veu de Ramon quedarà immortalitzada. Jo, a part de donar-vos gràcies pel vostre art i el vostre talent i per la precisió amb la interpretació que hi ha hagut per les tres bandes, et volia preguntar una cosa. Teniu algun projecte de fer-ho en un escenari? O ha quedat aquí aquest esbós? Sí, ja ho expliques. No ho estrenen aquí. Ho han fet abans, ja. Ah, molt bé. Sí, quina campanya heu fet, no? Jo explico, saps què? Perquè et sentin. Perquè no pensi aquí en mi. Ara potser sí, Marta, podríem fer que se sentís... puja dalt i amb aquest micro... O vols que el baixi? O el baixo? Potser és millor fer això? M'atreveixo? Sí, sí. Ah, no, que està... No es pot fer. No. Perquè no vens aquí... Per què no vens aquí amb mi? No, perquè així no... Ah. Sí, no? No compartim... No. Sí? No ho toquem més ara. Val. Em sentiu bé? Sí, no? Sí. Val. En relació a la pregunta que em feia ell, aquest projecte va començar l'any 2015 i, de fet, com totes les coses, o sigui, no són mai la iniciativa d'un de sol, sinó que ve d'una altra banda, no? Hi ha dues persones que jo voldria agrair-los i sempre haver estat en aquest començament. No? Un d'ells és en Jordi París, que en una exposició que va fer Sant Pol, el Museu de Sant Pol de Mar, hi havia aquesta peça de la que me'n vaig enamorar i a partir d'aquí vaig construir tota una obra que és més extensa, que es diu El Vagues d'una arada. Llavors hi ha el poema, hi ha la consagració de la primavera, la versió per piano, una peça de Ligeti per cello, un solo, i després una sonata per piano d'Alban Berg. I la segona persona que va portar l'altre cap de la corda, diguéssim, és Josep Sauleda, que em va venir amb el poema aquest, i al començament no sabien com integrar-lo, perquè hi havia les dues peces formades, però finalment va acabar-hi entrant. Uh-huh. Llavors això es va representar al Centre Cultural La Bòbila. I alguna vegada ho heu presentat amb la peça, amb l'escultura? Sí, és que l'obra... O sigui, hi ha la peça contínuament escena. Ah, per això és que us ho volia suggerir. Sí. Si la feu-la amb aquesta escenografia, que és magnífica. Sí, hi ha aquesta peça contínuament escena que adopta diferents registres. De vegades és un sofà, de vegades és un trineu, de vegades és una arada. Uh-huh. També es penja, com magnífica, aquí. Magnífica, que... magnífica. Sí. Magnífica. Molt bé, moltes gràcies. Hi havia més paraules, sí. Havies donat, volies parlar? Sí. Bé, després. Et volia, en primer lloc, felicitar les actrius, la pianista, ara. No ho toco. Doncs les actrius, la pianista, perquè realment heu fet un treball admirable. Us felicito de cor. I també a en Jordi pel projecte, per la idea, i en Jaume Comas no cal dir-ho, però... No sé si la gent que som aquí som conscients que aquesta peça, The Wasteland, és un dels grans poemes de la modernitat. Un dels grans poemes, juntament amb els quatre quartets i amb les elegies de Duino, de Rilke, són, jo diria, els tres grans llibres del segle XX. I això té un gran mèrit. Té un gran mèrit que hagi tingut el valor, la decisió, el coratge i el talent de presentar-ho aquí a l'Ateneu. Perquè, si bé és una llàstima, com deia fa un moment el Ramon, que aquesta peça doncs, no hagi pogut estar present a l'escenari, sí que estava al Teatre de la Bòbila. I això ajuda, la peça ajuda també a una idea, diguéssim, més global, més de conjunt de l'espectacle. El problema és que un text com el que heu recitat tan bellament, en un país que encara s'emmiralla amb carné i amb Segarra, i no és cap crítica, cadascú fa la seva cuina, però difícilment pot quallar. És a dir, hauríem de fer tots plegats un esforç
Ja veieu que això no és cap pregunta, és com una declaració d'intencions, no? Però vull dir, tots plegats haurien de fer un esforç, per entrar. És un text difícil, com heu pogut comprovar d'oïda, és un text difícil, però que s'ha de llegir amb molta atenció, ple de referències, però precisament per això molt ric, eh? I ens hauríem d'acostumar entre tots plegats a deixar de banda els clàssics, o els clàssics, doncs, que des de Verdaguer fins a Sagarra, i decidir-nos d'una vegada a incorporar-nos al tren de la modernitat, eh? Perquè aquest és l'esforç pendent, i que vosaltres, amb el vostre esforç i el vostre talent... Sí. Sobre això que dius, volia afegir una cosa. Sí. M'enteneu? No. Bueno, amb això que deia ell en relació a la modernitat, quan el poema es publica l'any 22, aquí es tradueixen fragments del poema. En Foix va traduir alguns passatges, però què va passar? Que quan potser s'hagués pogut enllestir una traducció completa, va esclatar la Guerra Civil. Llavors va quedar tot trinxat, tallat, i fins a l'any 50 no hi va haver una traducció completa d'aquest poema. Clar, havien passat molts anys, no? I tot i que és un poema cabdal i que està inserit plenament en les avantguardes, es va llegir d'una altra manera. Amb tot això, Eliot havia fet un viratge ja, perquè ell, després de publicar aquest poema, hi ha com un abans i un després perquè es converteix a l'anglicanisme, i abandona una mica aquesta composició, diguem, més moderna. No sé si estaries d'acord, però... Llavors, esclar, què passa? Aquí a Catalunya, els avantguardistes que emergeixen just després, o sigui, quan el règim, diguéssim, comença a afluixar, que és el grup de Dau al 7, tenen un Eliot al davant que ha fet ja els quatre quartets, ha fet Dimecres de cendra i altres poemes com aquests, i per tant no acaba de quallar en la seva ideologia. Val? I aleshores, quan hi ha les traduccions aquestes, hi ha un altre tipus de lectura, diguéssim, no? No s'aprofita el moment bo, val? Per culpa de la guerra, clar. Bueno, primer felicitar, moltes gràcies, perquè ha estat un moment fantàstic, i en temps difícils com aquests és un regal i van molt buscats, i ha estat fantàstic. I llavors m'he apuntat als temes que abans has dit que podríem aprofundir, doncs sisplau m'agradaria aprofundir que diguéssiu amb més exemples. Podem imaginar la relació entre Eliot i Stravinsky, però és dir, podem aprofundir després en com el ballet va influir en l'obra d'Eliot. O sigui, m'agradaria més exemples, m'agradaria fer una petita masterclass. I la segona pregunta era, ara has fet 5 cèntims de la traducció, però un altre tema que ha quedat a l'aire per aprofundir és la dificultat de traduir Eliot. O sigui, has comentat això de la Guerra Civil, però a nivell d'anglès, o de basar-lo al català, entenc que és molt complicat, que es pot perdre, que es pot guanyar aquests temes, aquests petits temes. Aviam, en relació a la primera pregunta... A la influència del ballet en... Sí. Ell, quan publica una ressenya de la consagració a una revista anglesa, The Deal, just que ja estan de gira a Londres, fa una ressenya del ballet i es queixa una mica de la coreografia de Nijinsky, perquè diu que la veu primitiva, diguéssim, no? En canvi, no pas de la música. Quan parla de la música de Stravinsky, se n'adona, o diu, que ha aconseguit traslladar la música de les estepes en els sorolls i brugits de la vida moderna, no? Seria el metro, el tren, les rodes d'acer, les fàbriques, les siderúrgies, no? Llavors, això crea una impronta en ell. Una altra qüestió també és, per exemple, el rerefons que hi ha a la consagració. A la consagració no hi ha un desenvolupament de temes, sinó que els temes apareixen, però no hi ha un esforç narratiu d'aquests temes. I la tonalitat. Llavors, el poema de l'Eliot passa el mateix. Hi ha una sèrie de veus que emergeixen allà, ell les tria. De fet, el títol original era He do the police in different voices.
Va ser que l'Ersa Pau, d'acord amb ell, el van canviar, no? Per tant, tenim això, la tonalitat, és a dir, posar veus altisonants dins del poema, que emergeixen, barrejades amb el propi autor. O sigui, ell s'amaga una mica entre aquestes veus i quan li sembla ens emergeix, no? Llavors, pel que fa a la traducció, de fet, jo tinc un text que ara escrit fa poc, que es podria plantejar un seria reescriure la terra erma en català, és a dir, buscar en la literatura catalana una sèrie de llibres que poguessin fer-se citacions, com ho feien el seu poema, i que això fos la traducció d'aquesta obra, diguéssim. En lloc d'intentar traduir uns versos que clar, per una persona anglesa detecten que aquell peu de vers és del segle XIX i després ell l'acaba d'una altra manera, a l'hora de fer la traducció és molt complicat, això, perquè, esclar, perds coses per una banda i per una altra i no se sent. Però, en canvi, sí, agafis, per exemple, un peu de vers d'en Segarra, per exemple, no? O algú altre. I llavors l'acabes d'una altra manera, com que coneixem aquesta literatura, podríem poder copsar més el que les oïdes de la gent anglesa poden escoltar, saps? Està bé. Doncs moltes gràcies. Voleu afegir alguna cosa, vosaltres? Laura, sobre el treball, així? Jo sí. Sí? Vinga, Rut. A veure si us ho explicar. No, volia simplement dir la meva impressió al treballar aquesta obra, no? Jo el poema l'he llegit moltes vegades i ara començo a entendre alguna cosa. Però per mi ha sigut una super, super descoberta. I junt amb Stravinsky, no? Primer, és un poema que és per tota la vida, no? És per anar... perquè et van vinguent coses, no? Et van vinguent enteniments, no? Profuns. Jo el que he vist a Comú... amb els dos és com un viatge per l'humà, no? Amb totes les misèries, amb totes les passions, tant Stravinsky com Eliot, no? De tot aquest viatge que fem els humans, que és comú, del passat, del present, i per Stravinsky, per exemple, sobre l'essència dels ritmes populars o antics, no? Feia com una novetat, no? Però es basava en el passat, no? L'essència del passat, igual que una mica l'Eliot. No? Però al final, tot això, i tant, o sigui, tant en l'Estravisió com l'Eliot, segons la meva visió, perquè l'art és això, no? Que l'artista fa el que vol i el que ho escolta o ho llegeix també interpreta el que vol. Llavors jo el que he rebut, que per mi m'ha sigut un molt, molt profund, és això, no? Que a veure, com... El que deia en Jordi abans de l'Stravinsky, no? D'aquests ritmes, que agafa els ritmes del carrer, de les fàbriques, del no sé què, i ho transpassa, no? Ho transmuta a música, no? Doncs una mica tot això del col·lectiu, diguéssim, a l'unitari, i Eliot per mi també, al final, no? Al final de tot, què busca? Busca la pau, no? O sigui, per mi és una història, al final de tot, passem tot el recorregut humà, però al final el que busquem és la pau, no? I aquest contacte d'unitat. I, bueno, això, o sigui, veig com un fons molt, molt espiritual. I una cosa que Stravinsky va dir quan va composar la consagració, això em va sobtar que quan ho vaig llegir, que ell no va escriure la consagració, sinó la consagració va venir a través d'ell, no? I bueno, això, que per mi ha sigut super, super enriquidor i molt, bueno, però és que és per tota la vida, tant una cosa com l'altra, és per anar... això. Vosaltres... Ui, que baixet. Doncs, des del punt de vista interpretatiu és molt, molt, molt interessant, perquè
és molt teatral, o sigui, té passatges que podrien ser perfectament un monòleg que podria fer en una obra de teatre o un diàleg, combinat amb passatges més el que seria dels poemes que normalment coneixem, que més metafòrics o on es veuen més imatges i pots recrear-te en visualitzar, fer visualitzar aquestes imatges, aquestes sensacions. És molt ric, ha sigut... Bueno, jo m'ho passo molt, molt bé interpretant-lo. I a més, com que ja fa temps, no? Ja vam començar el 2018, cada cop li vas trobant més xitxa, més, vas entenent més... Al final li fas la teva interpretació. O sigui, potser unes altres actrius haguessin fet una altra cosa. Al final doncs et surt fer un passatge enfadada, jo què sé, per dir-ho molt així, per sobre en general, però és la nostra interpretació i al final vosaltres ho rebeu com jo ho estic interpretant, però cada lector llegirà una cosa diferent. O sigui que al final aquesta és la nostra visió, una mica. I ja està, em sembla que no sé si volia dir alguna cosa més, no me'n recordo, és igual. Gràcies. Jo també volia dir un parell de coses, perquè han sortit el Josep Maria Folquet, parlava de la modernitat. Esclar, és un text emblemàtic, singular, extraordinari, difícil i sagrat, ja, entre el món anglosaxó. És sagrat. I hem tingut unes condicions que van contra el sagrat. Les interferències de fora, la llum, la pandèmia. És a dir, jo us agraeixo l'esforç que heu fet perquè no estàvem en l'entorn ideal i us ho agraeixo molt perquè és això, obrir una falca. Sí, perquè és un repte. És el que anava a dir, justament. Vull dir que, de fet, està bé que sigui un text sagrat i consagrat per l'Stravinsky, oi? És sagrat i consagrat, però justament l'art, el moment de donar-lo, d'oferir-lo, de viure'l, és justament fer-lo sagrat en aquell moment. Que les paraules de l'Evangeli, oi? Són sagrades i hi ha una cosa ja ungida per les paraules mateixes, però és com el rosari, que es fa, Pare nostre, Ave Maria, sí, tal com es diu normalment sense emoció, sense intenció, sense devoció, el sagrat desapareix, és això, és els plàstics a la vora del riu. No? I aquí hem fet l'esforç de consagrar-lo, com a mínim, mínimament, però us ho agraeixo perquè us ha sortit molt bé i aquesta lluita hi era i s'ha fet viu el text. És molt complex. Sí, volia dir una altra cosa i era, en relació a l'avantguarda, sí que és veritat que nosaltres hem patit aquestes discontinuïtats, sobretot en el teatre, també en la poesia, però sobretot en el teatre català, aquestes discontinuïtats que són la base de l'ofici del fet teatral, que quan es talla el fil és molt difícil recuperar. És molt difícil que el públic s'hi torni a basar i els professionals i els oficis tornin a enganxar amb el contínuum, no? La continuïtat. I esclar, Eliot fa això el 22. La consagració, no sé si és... És el 13, és anterior a la història del soldat, que és del 17. És a dir, que el 22, i ells viuen la guerra, la Primera Guerra Mundial. I és aquest impacte de la destrossa, no? del conflicte, del primer gran conflicte que tanca amb el segle, amb el canvi de segle, és la Primera Guerra Mundial, el 14. Clar, nosaltres què fa? Què passa aquí? Entrem en una primera dictadura. I entrem en una primera dictadura, entrem en una guerra civil i després ve la Segona Guerra Mundial. És a dir, que mirem-ho des de l'òptica de la gent que ho rep aquí i que no es pot fer el balanç ni de la Primera Guerra Mundial. No es pot fer el balanç. No es fa el balanç. I les avantguardes, és també això que deia la Ruth, és molt important perquè s'ha vist aquests estroncaments, aquests salts dels moviments, com si les avantguardes fossin la novetat
I sí que és veritat que és novetat, perquè tant Stravinsky com Eliot busquen una nova manera, busquen el seu estil, busquen la seva nova forma d'expressar-se. Però estan, o sigui, aquestes avantguardes, com després farà Brossa, curiosament, estan arrelades en la tradició. I això, en el poema d'Eliot, hi és constantment. És a dir, aquests ecos d'altres poesies del seu món, d'altres poemes i poemaris i poetes, hi és. I és el que proposaves tu, no? Només això que m'agrada molt que hàgiu vingut, que hàgiu viscut aquest pas cap a la modernitat, ben arrelats a la tradició. Us ho agraeixo molt. I tant. Vine, vine. No, que això ho podreu veure abans d'acabar i no diré res més. Ho podreu seguir en el YouTube de la secció de teatre, en el web de l'Ateneu, i us convido també que us aneu apuntant també a la secció de teatre, que anem fent altres coses. Per exemple, ara tenim preparat una cosa per Sant Jordi. Sí, és una anècdota només, eh? No tinc constància de si s'ha dit el poema, s'ha llegit aquest poema així en veu alta moltes vegades, si s'ha intentat escenificar, però hi ha una coincidència molt curiosa, i és que fa 100 anys la gent sortia d'una pandèmia, havien d'anar tots amb màscares, es publica el poema i 100 anys després tornem a estar... O sigui, allò que diu Santa Iana, no? Que els que no coneixem la història estan condemnats a repetir-la, doncs ho sabíem, però ha tornat a passar. Molt bé, moltes gràcies, doncs.